Després de gairebé una hora de teoria, ha arribat l'hora de la pràctica. Diversos alumnes de tercer curs d'infermeria s'han aplegat a la plaça de la Germandat per participar en un simulacre amb la col·laboració del SUM. Abans que res s'han hagut de familiaritzar amb el material, tocar-lo o fins i tot provar de col·locar-lo. La primera pràctica ha consistit en atendre una suposada víctima amb una fractura al peu. La clau és que siguin vàries les persones que ajudin en la tasca perquè el ferit en cap moment pateixi més lesions. Hem fet la immobilització com si tinguéssim una fractura de tíbia i llavors fem la pràctica al buit amb una immobilització. I treuen el buit, llavors queda rígida i així immobilitzes la cama. L'altra pràctica ha estat col·locar el collar ortopèdic a una persona que ha patit un accident i no es podia moure. Un cop col·locat, el professor els ha ensenyat com moure la víctima i posar-la sobre la llitera, una tasca que requereix molta cura. Això és molt pràctic. D'això, sí, jo et puc explicar 1000 vegades com posar un collarín o com posar una fèrula parcial, però si no la practiques no n'aprendràs. I això és pràctica, pràctica, pràctica. Evidentment, contra més conceptes teòrics en sàpiguis, doncs millor. El fet de controlar que no hi hagi cap alteració vascular ni neurològica. Segons l'instructor, les alumnes han prestat força atenció i han posat voluntat. Aprens realment com s'ha de mobilitzar la gent i com fer-ho adequadament per no fer més lesions de les que ja pot tenir una persona. I sobretot molt importants els detalls que ens diuen per tenir-ho tot en compte. Ara ja coneixen com fer-ho. El dia que esdevinguin infermeres ho hauran de posar a la pràctica.